Hola, bona tarda a tothom. Disculpeu el retard, que aquí sembla que s'ha ajuntat algun problema tècnic, també amb algun problema amb el metro perquè acabés d'arribar la gent que tenim aquí presencialment. La veritat és que fa goig de veure perquè tenim una sala força plena, no sé quanta gent teniu online, però bueno, benvinguts a tots i esperem que us ho passeu força bé amb aquesta lliçó inaugural, una mica tardant aquest any, però després ho aprofitem també doncs, bueno, després per fer un, per la gent que estem aquí, un petit tas de cava i terrons. I després, sí, bueno, són terrons, no torrons, però són de Gramunt. Això ho heu de notar bé, vull dir, amb això. I res, i després continuarem amb la... O sigui, per als que esteu online, doncs tindrem, o sigui, hi ha una primera hora aquí a la xerrada, després tindrem la mitja hora de pausa, que nosaltres aquí estarem amb els terrons i el cava, i després continuarem amb l'assemblea. Una mica, bueno, diguéssim, bueno, ja us anirem avisant. Va, aleshores, per començar, us volia introduir a l'Alícia Casals, que és la presidenta de la secció de Ciència i Tecnologia de l'IEC i que bueno, donarà un toc d'oficialitat, no, a aquest petit acte de lliçó inaugural. Alícia, quan vulguis. Sí, de fet, només donar-vos la benvinguda, perquè el que és interessant és que tinguem la conferència aquesta prèvia a l'assemblea. I agrair-vos doncs, a tots, sobretot a la societat en general, doncs, des de la secció, evidentment, part de la vida de l'Institut és tota la vida que es porta des de les societats i que esteu fent una bona feina. Jo ja ho visc més des de la, com a enginyera en la part de tecnologia, però de fet tot el que m'arriba i moltes coses que he viscut de matemàtiques, no? Tant activitats que feu aquí com allà, i sobretot en el marc, no? de la difusió i promoció entre la gent jove, que és importantíssima, no? L'últim acte era l'exposició que es va fer a matemàtiques. I donar aquesta cara, no? de les matemàtiques a la societat, no? a través de moltes activitats que entusiasmen, no? i de realment veure gent entusiasmada i com la fa atractiva, no? la assignatura que molts pels estudiants és la difícil i la més difícil i la més avorrida o la més que fa un cert rebuig. En canvi, veus per altra banda gent apassionada quan realment li trobes tot el que hi ha darrere, no? I amb totes aquestes activitats s'ajuda a que això vagi ressaltant, es vagi fent viu i per tant doncs, que seguiu fent aquesta feina tan important perquè arribi tothom i que les matemàtiques agradin. No? I nosaltres com a usuaris de les matemàtiques, els que estem més a la part d'automatització, d'enginyeria i tot, doncs és també doncs, contribuir en la manera que sigui, primer beneficiar-nos del que ens aporta i contribuir en la manera que sigui possible doncs, també de donar-li la visió de les aplicacions tan àmplies i variades que la pandèmia també ens ha ajudat a visibilitzar-la, no? A través de tots els models i tot. Doncs molt bé, només agrair-vos que esteu aquí i la feina que feu i animar-vos a que amb l'assemblea o la inauguració, no? Diguem, del curs, doncs que sigueu tan productius com heu estat en les últimes edicions. Moltes gràcies. Doncs... Gràcies, Alícia. Sí, perdoneu, perquè us l'he introduït molt directament, però l'Alícia és catedràtica a l'UPC i especialista en robòtica, en robots mèdics, no? Crec sí, que sí, robots quirúrgics. Tal, vull dir que té... També, en fi, ja està fent, perdoneu, ja, si voleu ja ho he de dir, està fent una feina excel·lent com a presidenta de la secció de Ciència i Tecnologia, no? Integrant molt a les societats i preocupant-se de que realment es formi una pinya. No? I també quan vaig amb nens i jovenets i molt d'allò a fer alguna xerrada, i els dic, com que estan sempre entusiasmats, la robòtica, que sempre és l'eina una mica per d'això, dic, però hi ha moltes matemàtiques a darrere, però aneu-ne, perquè si voleu fer robòtica heu de saber moltes matemàtiques. O sigui que també hi contribueixo una mica. Vale, gràcies, gràcies, Alícia, perquè amb aquí necessitem tota l'ajuda possible, vull dir, això no... Cap és de més, vull dir, no, tot és molt més que benvinguda. Vale, i ara passem potser a la segona part de l'acte, que serà la xerrada. Qui ens presentarà la nostra conferència en l'Amadeu dels Alps, que també és catedràtica a la Universitat Politècnica, i aquí ja es vol començar a parlar, o sigui que res. Amadeu, tu mateix, nosaltres anem a seure i... Per mi és un plaer introduir
el conferenciant, l'Eva Miranda, que conec des de fa molts anys, però especialment, diguem, la nostra relació va començar a ser més intensa a partir del 2012, fa 9 anys, quan vaig anar a fer classes a el que abans es deia aparelladors o després va passar a ser edificació, i per fer una assignatura de la qual Eva era la coordinadora, que es diu Fonaments de la Matemàtica. Són d'aquestes assignatures que en un quadrimestre s'expliquen totes les matemàtiques que es puguin ser útils pels arquitectes tècnics. No? Es comença per dir que és una funció, una variable real, i s'acaba amb superfícies i coses d'aquestes. No? I, en fi, jo era la coordinadora i, efectivament, doncs, posava ordre amb tot això. Però recordo que en aquell temps, fa 9 anys i, de fet, fa menys, doncs, bueno, la gent dinàvem junts, no? I hi havia sessions a l'hora del cafè que parlàvem de diferents coses. No? Al cap de parlar algunes reunions d'aquestes a sala de cafè vam veure, home, resulta que jo estava treballant en una estructura que era singular en mecànica celeste, que casualment ella la identificava i dir, però si jo sóc experta en això, i efectivament era la principal experta, que són les varietats simplètiques, les B, les B o BK varietats simplètiques, i arrel d'això, doncs, cosa que vull dir amb això, que trobo a faltar aquestes reunions de cafè, no? que són molt útils, doncs vam començar a col·laborar, no? I arran d'això vam començar a escriure alguns articles i vam fundar un laboratori de geometria i sistemes dinàmics, de la qual l'Eva ha estat sempre la directora, no? I on en principi és una sala molt gran, on els alumnes estan per allà i interaccionen entre ells, i tot s'ha de dir que l'Eva ha tingut molts alumnes. Gairebé estàs arribant als dos dígits, no? Ja? Falta no, molt no, poc. No, només sis. Sí? Han defensat sis. Però els, bueno, altres, els altres que tens... Ens estan veient alguns. Sí. I bueno, a partir d'aleshores la seva carrera va ser meteòrica, perquè el 2016 li van donar l'ICREA, el 2017 li van donar apareix la Chair d'Excel·lents, no? El 2018 vas esdevenir la catedràtica al departament, i present entre les col·laboracions que vam fer, una la vam fer amb un alumne de doctorat que ara que estava pensant com fer el projecte d'egressats i tal, doncs té un alumne de doctorat que efectivament ha estat medalla d'or olímpica ara a Tòquio en l'especialitat de ruta, o sigui que me recordo que quan l'entrevistaven, i a més, és veritat, deia que una de les coses que li havia anat bé era les matemàtiques com a disciplina i concentració mental, no? per les curses, no? Vull dir que està bé dir-ho això, que no crec que molts de nosaltres tinguem alumnes que hagin estat medalla olímpica i medalla d'or, no? I vam estar col·laborant molt amb mecànica celeste, però avui l'Eva no parlarà de mecànica celeste, sinó que també, com continuen ampliant, diguem, la seva base, doncs, parlarà de dinàmica de fluids, no? I en particular de la complexitat que pot haver, no? En la dinàmica de fluids, no? Ens explicarà què vol dir això dels diners, no? El milió de dòlars aquests aquí, i a més veig per aquí que té uns aneguets que suposo que jugaran algun paper i que ella ens explicarà ara, i a més és una molt bona difusora de coneixement, i com ja vosaltres comprovareu immediatament. I per tant, la xerrada es diu Alan Turing, un mirall geomètric, un problema de milió de dòlars, però té moltes altres coses. Exacte. Bueno, després d'aquesta xerrada ja no cal que faci la xerrada, ja m'has deixat tan bé. Bueno, vull agrair a la Societat Catalana, a la presidenta, al comitè científic, aquesta invitació, que em fa molta il·lusió fer aquesta xerrada aquí a l'IEC. Crec que mai, bueno, havia parlat al Barcelona Mathematical Days, però amb aquelles sessions petites. I bueno, agraeixo molt al públic que està aquí a la sala, perquè no és fàcil avui en dia arribar fins aquí, a més el metro ha fallat, no sé què. Bueno, avui parlaré, hi ha una mica de mecànica celeste, potser. Una mica, hi ha un petit guinyo. El que passa que no tindré gaire temps de parlar, i he pensat fer una xerrada més aviat en plan cinema. El que parlaré serà de tot això que has dit tu, però comencem
mirant un anunci. ¿Vale? Aquest era un anunci de la tele, a veure si us en recordeu. Lord Susan, en medio del Pacífico, perdió toda su mercancía. 14 años más tarde, una flota de 20.000 patitos apareció en las costas de Escocia. Y es que la vida está llena de finales que jamás habría sospechado. Seat Toledo, extraordinario de principio a fin. Autoemoción. Vale, aquesta xerrada no està finançada pel Seat Toledo, però bueno, potser podem treure alguna idea. Aquest anunci ens diu que a Escòcia van arribar no sé quants patitos, no? I de què va aquesta història? Anem a parlar una mica de què hi ha de realitat, com que és un anunci i vol vendre un cotxe, tot el que diu no té per què ser cert, no? Però anem a veure què hi ha de cert en aquesta història. Doncs sí que hi ha una història certa i, de fet, hi havia una càrrega que havia de sortir des de Hong Kong fins a Sitka, que està a Alaska, on hi havia aquest tipus de neguets i altres tipus de joguets de goma, i van tenir hi va haver una tempesta el 92 i això va ser al gener, i el 16 de novembre apareixen 10 aneguets de goma com aquests a Sitka, a Alaska, vale? I bueno, en realitat, ui, ara veig que he traduït en català però m'he deixat alguna paraula, juliol de 2007 apareix un aneguet de goma a Escòcia. Per tant, si ens hem de fiar de l'anunci del Seat Toledo, doncs potser no hem de fer gaire cas, perquè ja deien que n'havien aparegut molts, i de fet s'havia esperat que apareguessin molts, però només en va aparèixer un. De fet, hi havia una manera de comprovar si aquell aneguet venia d'aquell carguer, que és que els aneguets, si els mireu, normalment tenen un foradet aquí sota, i aquest carguer, justament, els aneguets no tenien el forat a sota, i això fa que s'esfonsi o no, en el nostre llenguatge matemàtic, que sigui un problema R2 o un problema R3. Vale? I llavors el moviment de fluids a R2 és un problema integrable, però a R3, tachant, és un problema difícil. Vale? És un problema de moviment d'Euler, d'acord, o de Navier-Stokes, depèn de la viscositat del fluid. Vale? Llavors, què hem après d'aquests 29.000 aneguets de goma? Bueno, el Curtis Ebbesmeyer, que és aquest nen d'aquí, quan era un nen, i era un apassionat de l'oceà, i sempre s'havia interessat per les corrents marines. De fet, ho va fer de manera informal. Ell no, diguéssim, no és un professor a la universitat, però sí havia col·laborat amb un professor, amb un oceanògraf, que és el Jim Ingraham, i havien utilitzat, diguéssim, totes aquestes restes a la deriva, que poden ser de naufragis o el moviment dels icebergs, per fer un simulador, d'acord, per trobar on anirien a parar els aneguets. I aquest simulador deien que el 2007 n'hi hauria molts que anirien a parar a Escòcia. I bé, gràcies al Friendly Floaties, que es deien, no? Aquests, els hi van ficar un nom així, perquè els americans de seguida fiquen nom a tot, doncs es van poder fer algunes prediccions. I en particular, clar, tu dius, bueno, això de l'aneguet de goma, i si tiro una ampolla amb un missatge d'amor dintre? Si és que dius, bueno, qui ho faria això quan pots enviar un WhatsApp? Dius, bueno, hi ha gent que encara ho faria. Doncs sapigueu que si alguna vegada ho heu fet i no us han contestat, és normal. Perquè només hi ha un 2% dels missatges amb una ampolla que recuperen. I com és que saben que només hi ha un 2%? Perquè el Jim Ingraham i el Curtis van fer un experiment on dintre de l'ampolla, en lloc d'un missatge d'amor, hi havia un vale de $50. Clar, si tu trobes els $50, aniràs a dir, sí, m'he trobat aquesta ampolla buida. D'acord? Per tant, podem dir que aquest 2% dels missatges que s'han recuperat és una dada fiable. Molt bé. Ui, ara se m'ha parat això. Ui. Molt bé. Avui vull parlar, diguéssim, de per què hi ha hagut, diguéssim, per què el Seat Toledo havia fet aquest anunci, que l'anunci és anterior, és del 2006, i era quan hi havia la predicció, i per què, diguéssim, aquest oscurs a vegades ha fallat. Doncs una mica la idea que hi ha darrere és diguéssim, la idea de complexitat computacional i dinàmica de fluids. I aquí he triat unes imatges. Una d'elles és de la Palma, d'acord? O sigui, nosaltres ja hem vist en primera persona, no?, quant de poc que difícil és predir, diguéssim, el moviment de la lava d'un volcà o l'aigua de l'oceà, d'acord? I aquí teniu, bueno, la fúria de l'oceà, això podia haver ficat aquí, no sé,
algú fent surf, però diguéssim, és bastant imprevisible. I llavors això ens fa pensar en una pregunta que l'any 1991 va formular Chris Moore. I aquí és on parlaré de mecànica celeste, perquè Chris Moore va ser el mateix que va, en certa manera, abans que hi hagués la demostració del Carles Simó, predir, i a l'Alanxa en cine, predir numèricament la solució del buit del problema de tres cossos. Perdó si estic parlant una mica. Llavors, el Chris Moore és conegut per fer moltes conjectures, algunes d'elles doncs, costa demostrar, i diguéssim, una de les preguntes que va llançar és si els fluids eren suficientment complicats per fer càlculs. I això ens recorda una mica a Sir Roger Penrose, que tenim aquí, que no sé si reconegueu, però aquesta foto és perfecta, no? Aquí amb aquest fons geomètric al darrere. I ell va escriure un llibre que justament doncs, parlava del límit, diguéssim, dels ordinadors per reproduir o semblar la ment humana, no? I bueno, això ens portaria a terrenys totalment filosòfics. Però tornem a la pregunta més ad hoc de Chris Moore. Ell preguntava, són els fluids suficientment complicats per fer càlculs? I després el Terence Tao, l'any 2007, va tornar a fer aquesta pregunta. I ho va fer en un context diferent. Ho va fer en el context de trobar un contraexemple a la conjectura de Navier-Stokes. Contraexemple que no va trobar, perquè si no ja ho sabríem, i ell tindria $1 milió més. Aleshores, nivells de complexitat, i parlem d'Alan Turing. Poden els fluids simular, si parlem de nivells de complexitat, ja que tenim un expert en robòtica, poden els fluids simular qualsevol màquina de Turing? Parlem de Turing. Turing és conegut per desxifrar el codi Enigma. Of course that's what you're working on. But you also haven't got anywhere with it. If you had, you wouldn't be hiring cryptographers out of university. You need me a lot more than I need you. I like solving problems, Commander. Amb una entrevista de feina, un matemàtic, no? The most difficult problem in the world. No, Enigma isn't difficult, it's impossible. The Americans, the Russians, the French, the Germans, everyone thinks Enigma is unbreakable. Good. Let me try and we'll know for sure, won't we? Exacte. Això, bueno, clar, això és la versió Hollywood d'un matemàtic, està molt bé perquè el matemàtic segur que no va dir good, let me try and we'll know for sure, won't we? Doncs diguéssim, és conegut i no hi ha aquest tros de pel·lícula de que va desxifrar Enigma, no? I diguéssim, no? Ja que era tan valent, ja que intentava demostrar tot, va intentar resoldre un problema difícil, que és el problema de la parada. El problema de la parada era un problema, o sigui, un problema de computabilitat, però que també està relacionat amb problemes de Gödel, i aquí podríem parlar de lògica, però potser no és el moment, i és el següent problema de decisió. Tenim una descripció d'un programa, un estat inicial, la pregunta és determinar si el programa, quan executa aquesta entrada, s'atura en algun moment o continua de manera indefinida. ¿Vale? Clar, sí, aquest és un Windows, per tant us dic que el halting es produirà. El Windows es pararà en algun moment. Però la pregunta no és si aquest ordinador Windows es pararà, sinó si existeix algun superordinador capaç de saber si donat un input i un altre ordinador es pararà en un temps determinat. Un ordinador arbitrari. Aquesta era la pregunta de la parada. Doncs ell l'any 1936 va demostrar que el problema de la parada és indecidible. ¿Vale? Per tant, tornant a la pregunta anterior, let me try and we'll know for sure. I com ho va demostrar? Doncs ho va demostrar d'una manera molt senzilla, per reducció a l'absurd. Va dir, bueno, suposem. Això és una simplificació del que seria, diguéssim, un programa d'ordinador. Suposem que un programa d'ordinador ens diu sí o no a una pregunta, a un input que tu li poses, i clar, la pregunta és, l'estem fent no sobre un ordinador concret, sobre aquest ordinador Windows, sinó sobre qualsevol ordinador. D'acord? Llavors Turing va fer la segona demostració. Suposem que és cert. Suposem que tinc el meu ordinador, que li diré Turing Black Box, perquè sóc el Turing, i diu, does program P hold on input I? I suposem que aquest ordinador és capaç de dir si qualsevol programa amb un determinat input pararà. Suposem que existeix aquest ordinador. La demostració és, bueno, si existeix aquest ordinador, el que faig és tunejar una mica aquest ordinador, de manera que quan la resposta sigui sí, que s'ha de parar, faig que continuï de manera indefinida, com si fos aquest Windows. I si és no,
doncs faig que es pari. És a dir, el que fa és dir, si existeix aquesta màquina, tuneix el resultat. Val? I llavors és quan arribem a contradicció, perquè ara suposem que aquesta màquina que respon a la pregunta de qualsevol programa en qualsevol input, li donem com dades inicials la pròpia màquina H. Aquesta màquina que li hem dit H+. Si li dono aquesta màquina H+, què passarà? Doncs que arribem a una contradicció. D'acord? Perquè li preguntem, pararà la màquina H+ en aquesta dada inicial H+? I clar, nosaltres sabem que l'hem programat perquè hi hagi una contradicció. D'acord? Perquè hem afegit aquests inputs addicionals. Per tant, si és que sí, serà que no, i si és que no, serà que sí. I diguéssim, hi ha una contradicció, hi ha una paradoxa, per què? Perquè no pot existir aquesta màquina universal. D'acord? Llavors, avui donaré una aplicació del problema de la parada, és indecidible, a entendre per què no podríem saber on estarien aquests aneguets de goma. I a entendre per què el Seat Toledo es podia permetre el luxe d'equivocar-se amb el seu anunci. Molt bé. I com ho farem? Doncs una mica la cronologia és la següent. Aquí tenim el Chris Moore, que va preguntar això al 91. Tenim la història dels aneguets de goma. De repent Tau pregunta si els fluxos d'Euler són universals. El Tau no crec que estigués interessat pels aneguets de goma, però bueno, està molt bé. I llavors el que va passar és que en aquell moment, a l'any 2017, no al juliol, sinó al novembre, bueno, això va passar més tard, això ho va preguntar l'any 2017, però jo vaig veure a Twitter a l'octubre de l'any, no, a febrer de l'any 2019, d'acord? Que estàvem acabant un treball amb el Robert i el Daniel Peralta Sales, un treball sobre aquestes qüestions de bisimplectic manifolds en teoria de fluids, i vaig veure, bueno, estava a l'AVE, vaig veure aquesta pregunta a Twitter i vaig dir, ostres, el Tau pregunta si això és universal i nosaltres hem estat aquí utilitzant eines de geometria. I si poguéssim contestar aquesta pregunta del Tau? Bueno, de seguida vaig escriure al Daniel i al Robert, vinga, vamos a intentarlo. Podremos, no podremos, vinga, va, ven, vuelve aquí. Total, vaig anar un altre cop a Madrid, vam fer una reunió i ens vam donar compte que la pregunta era un problema de geometria. Us podíem respondre com un problema de geometria. Cosa que vam fer, vam demostrar el desembre del 2020. Bueno, primer vam demostrar una condició que era respondre una mica a la pregunta del Tau, que els fluxos d'Euler eren universals. Però el Tau preguntava pels fluxos d'Euler en general. Nosaltres primer vam demostrar que ho eren els estacionaris. D'acord? I després aquesta pregunta s'ha demostrat en general molt recentment. Després vam fer una construcció en dimensió 3, d'acord? De fluxes d'Euler estacionaris que eren Turing complets, perquè clar, d'aquesta universalitat com a conclusió teníem una construcció en dimensió 17, universal, Turing completa, que ja diré el que vol dir Turing completa, bàsicament és que pot fer càlculs, però aquesta no era en dimensió 3. Llavors jo al novembre de l'any 2019, prepandèmia, vaig fer una xerrada a Zúrich, molt emocionada explicant aquestes coses, i clar, em van dir, bueno, però i dimensió 3? I vaig anar al Daniel, vaig dir que tenemos que hacer la dimensió 3, perquè, bueno. Llavors, al final vam poder demostrar que existeixen fluxos en dimensió 3, que és la demostració que avui faré una mica així, de manera molt intuïtiva. Després ho vam demostrar amb el cas T-dependent, d'acord? Que existeixen fluxos d'Euler Turing complets en grans dimensions, i la construcció que explicaré avui, la mètrica no és l'euclidiana, per tant podríem dir que no correspon a un problema físic, però molt recentment, bueno, no a l'abril, sinó al novembre, aquí hi ha un error, al novembre hem resolt aquest problema en cas d'una mètrica euclidiana i la construcció és no compacta, hi ha motius perquè sigui no compacta. Llavors, el que explicaré avui està basat en aquests treballs, però sobretot centraré en el segon treball, que és la construcció de dimensió 3, i intentaré donar idees de les demostracions. Evidentment, no faré demostracions completes, només vull donar les idees que hi ha darrere. Parlem, doncs, ara d'introduir una mica de teoria de fluids incompressibles amb varietats riemannianes. Bueno, ho podria fer, aquestes serien les equacions d'Euler, que podria pensar que són les clàssiques a R3. El que passa és que les mateixes equacions les puc interpretar, d'acord? Si en lloc de pensar que això és un gradient, penso que això és una derivada covariant, d'acord? Llavors, la gràcia és que llavors el que fem és canviar la mètrica del nostre problema. Llavors, aquí podríem tenir detractors
que ens diguessin, bueno, però si tu canvies la mètrica del teu problema, aquest flux d'Euler no és físic, d'acord? Però ja veurem que la gràcia de canviar la mètrica és que tindrem una espècie de mirall màgic i això ens permetrà canviar la geometria del nostre problema utilitzant un arc principi. Llavors, podem utilitzar moltes estratègies de geometria per respondre una pregunta de fluids. Val? Llavors, ja diguéssim com dos casos. El cas que no val $1,000,000 i el cas que val $1,000,000. El cas que no val $1,000,000 és el cas d'un fluid no viscós, incompressible, que és el cas de les equacions d'Euler. I el cas que val $1,000,000, tindríem termes addicionals, que després comentarem, vale? Podríem pensar que això seria el cas amb viscositat zero, o sigui, un cas particular, i tindríem termes addicionals, on tinc una viscositat i també s'afegeix una força externa, que són les equacions de Navier-Stokes, que com sabeu, doncs, resoldre-les, entendre-les, té molt valor. De fet, val $1,000,000 entendre si existeixen solucions regulars o si no, o si hi ha un contraexemple a la conjectura de que totes les solucions són regulars. Val. En aquestes equacions d'aquí, diguéssim, hi ha dues incògnites, la velocitat del fluid i la pressió interna. D'acord? I, diguéssim, el llenguatge, com veieu, és el mateix, la noció de divergència clàssica de càlcul vectorial es pot extendre en el cas de varietats riemannianes, té sentit. Com sempre, bueno, com sempre en matemàtiques, intentem començar pel cas més fàcil, d'acord? Diguéssim, si Navier-Stokes, el cas més fàcil són les equacions d'Euler. De les equacions d'Euler, el cas més fàcil seria agafar solucions on aquest terme fos zero. Aquestes serien solucions que no depenen del temps. Aquestes solucions s'anomenen camps, bueno, serien les solucions estacionàries o estables, i es sap que els camps de Beltrami són solucions estacionàries. Un camp de Beltrami és un camp de manera que el rotacional del camp és proporcional a ell mateix. I tenim aquesta condició de divergència igual a zero. La condició de divergència igual a zero, podem pensar que el flux preserva el volum. Exemples geomètrics de camps de Beltrami serien els camps de Hof, i exemples, diguéssim, més de sistemes dinàmics serien els camps ABC, que són camps que apareixen a l'estudi de teoria K. I aquests són camps clàssics que es coneixen que són camps de Beltrami, per tant, en particular, ja sabem que són solucions d'aquestes equacions. Val. Anem a parlar una mica de diners. Els problemes del mil·lenni, sabeu que és una llista de problemes plantejada l'any 2000, i aquí, de problemes resolts, només hi ha la conjectura de Poincaré. I, a més, ningú va agafar el premi. Llavors, bueno, queda pendent totes aquestes altres. I avui, diguéssim, parlaré una mica, ara, de les equacions de Navier-Stokes. Per què? Perquè vull una mica explicar per què estaria interessat el tau en aquesta qüestió de si existeixen ordinadors d'aigua. Parlant una mica de les equacions de Navier-Stokes, doncs seria bàsicament afegir més termes, com he dit, corresponent aquí a la viscositat, a aquest terme addicional on tenim el Laplacià, i una força externa. D'acord? I això és, bueno, això és una mica per convèncer-vos, no es tracta de mirar el detall, però això seria la descripció del problema de Navier-Stokes que va fer el Pfefferman i que tots podeu trobar a la pàgina de la llista de problemes de Clay, que bàsicament el problema és entendre si aquesta equació amb unes condicions inicials té una solució que sigui llissa, que sigui diferenciable, o aquesta solució pot tenir salts abruptes, val? Que és el que es coneix com a blow-up amb temps finit. D'acord? Llavors, hi ha certes condicions que surten a l'article del Pfefferman perquè tinguin sentit aquestes equacions des d'un punt de vista físic. D'acord? I aquestes tenen a veure amb quines condicions té que verificar aquesta força externa. Bàsicament, la idea, bueno, aquí hi ha un tros que no m'ha sortit, però és mirar que el cas d'Euler és el cas molt igual a zero i normalment la força s'agafa a zero. Llavors, diguéssim, què és el que ens donaria el milió de dòlars? Bueno, si mireu, si aneu a la pàgina de Clay, diguéssim, hi ha com tres situacions diferents que ens donarien aquest milió de dòlars. Bueno, de fet, sis. Una seria, o sigui, cada una de les situacions, demostrar que sí que existeix o trobar un contraexemple. I aquí he posat la més senzilla, que seria la de R3, agafant la mètrica euclídia.
També hi ha, diguéssim, dintre dels exemples, hi ha el cas del tor pla, d'acord? I després hi ha el cas en què existeixen certes simetries addicionals, que no discutirem. Però bàsicament aconseguiries aquest milió de dòlars si existeixes, si demostres l'existència de solucions diferenciables i és suficient amb agafar que la força externa sigui zero si has de demostrar que existeixen solucions. I l'altra cosa que també et donaria el milió de dòlars seria demostrar que no existeixen solucions. Trobar un contraexemple per una F determinada que compleixi una sèrie de condicions. Ai, que ara aquí no se m'han quedat, m'he equivocat. Hi ha unes condicions addicionals que és sobre l'energia finita, d'acord? Però ara aquí no se m'ha quedat posat, m'he equivocat al fer les transparències de la imatge. Val? Llavors, una mica aquest és el problema de Navier-Stokes. I bueno, el problema de Navier-Stokes té gent que està intentant demostrar regularitat i té gent que està intentant demostrar blow-up en diferents escenaris, rebaixant la regularitat, etc. I el Tau, ell intenta buscar un contraexemple perquè ja fa molt temps va trobar un contraexemple en un cas que era un cas que li deia average Navier-Stokes, però són unes altres equacions, però es pot interpretar com equacions averaged. I aquell contraexemple no li funcionava amb el cas de Navier-Stokes. Aquell contraexemple venia d'una construcció d'uns russos, d'uns models diàdics, i aquells exemples que estava utilitzant eren exemples que tenien molta simetria i que es podien, la seva idea, o sigui, l'exemple on va demostrar blow-up, era que quan posaves aquelles unes condicions inicials molt simètriques arribaves a aconseguir el blow-up en temps finit. Llavors, això li va inspirar la següent pregunta. Diu, bueno, ara vull atacar Navier-Stokes de la llista Clay. I la primera qüestió és entendre quines serien l'equivalent a aquestes condicions inicials. Pel Tau, l'equivalent a aquestes condicions inicials per Navier-Stokes seria agafar unes condicions tipus Euler, d'acord? I, diguéssim, perquè això tingui sentit, la primera pregunta que es va fer és si les equacions d'Euler són suficientment universals. Val? Què vol dir suficientment universals? Vol dir que qualsevol dinàmica la podem representar, val, com solucions, com un camp d'Euler amb una dimensió potser més gran. D'acord? Perquè, evidentment, si tu planteixes la mateixa dimensió, trobaràs que hi ha contraexemples. D'acord? Llavors, la pregunta d'universalitat és, podem trobar un embedding d'un camp en un altre espai, en una altra varietat, de manera que qualsevol dinàmica la pugui representar com un camp d'Euler. I aquesta pregunta està lligada a aquesta idea del contraexemple. Perquè la seva idea era, bé, si aquests fluxos d'Euler tenen aquesta propietat d'universalitat, doncs potser puc intentar agafar-los com a condicions inicials de Navier-Stokes i aconseguir que hi hagi un blow-up. Llavors, intentant copiar l'exemple on ell havia demostrat que hi havia aquest blow en el cas average, les condicions és que hi havia molta simetria, d'acord? I a més hi havia una situació de rescalada, és a dir, quan hi havia l'evolució del flux, la solució quedava com una còpia rescalada de si mateixa. Això va inspirar el Tau a pensar que potser s'havia de demanar unes condicions inicials que tinguessin la propietat de ser Turing completa, és a dir, que puguin simular, que el flux d'aquest camp pugui simular una màquina de Turing. Aquesta era, diguéssim, la pregunta. I aquesta és la pregunta que havia llançat en el Twitter, no ho hem de fer, són dues preguntes diferents, però estan relacionades, perquè quan tu mires els seus articles veus que està molt interessat a construir solucions que siguin Turing completes, i diguéssim, el que comentaré ara és el que hem fet nosaltres des d'un punt de vista geomètric en aquestes preguntes. Primer vull explicar d'una manera molt intuïtiva la idea d'universalitat. Val? Aquí, bueno, això està preparat per fer una xerrada en una altra ciutat on diguis, bueno, aquesta és la foto d'un dia qualsevol a Barcelona. No és cert, però bueno, diguem que Barcelona és idíl·lic, no? I aquesta és una foto qualsevol dia a París, tampoc és cert, perquè no hi ha un Santa Claus patinant, d'acord? Però bueno, podem dir, pots trobar 7 diferències? Sí, pots trobar 7 diferències, però la idea és que si estàs suficientment lluny, per exemple, a l'estació internacional, potser no pots distingir aquestes dues ciutats. Doncs la idea d'universalitat de Tau és la mateixa. Tinc un sistema dinàmic, la seva pregunta és, si amplio la dimensió de l'espai ambient, puc posar aquesta solució, aquest sistema dinàmic
com un flux d'Euler. I nosaltres, diguéssim, vam adreçar aquest problema, la nostra resposta va ser sí, i a més ho podem fer amb solucions estacionàries. Cosa que al Tau no li va agradar tant, perquè clar, ell necessitava que hi hagués certa evolució. Val? I per què ens funcionava molt bé amb el cas estacionari? Perquè realment és un problema, és un cas en què hi ha una geometria darrere. I aquesta, diguéssim, les eines que vam utilitzar és la geometria associada a una forma diferencial. Diguéssim, en sistemes dinàmics estem molt acostumats a treballar amb camps hamiltonians i el context seria el de la geometria simplèctica, però existeix un cas, diguéssim, que és el cas de contacte, que normalment no es mira gaire, però a vegades sí que convé, perquè a vegades tens una hipersuperfície invariant i resulta que pots restringir el teu sistema hamiltonian en aquesta hipersuperfície. Llavors convé entendre quina és la geometria que hi ha darrere, i la geometria que hi ha darrere en aquest cas, si existeix un camp de Liouville, és la geometria de contacte. La geometria de contacte ve donat per una unoforma que, si estic a una varietat de dimensió senar, diguéssim, en el cas parell tindria la geometria simplèctica, en el cas senar la de contacte, doncs tenim la condició de que alfa, wedge diferencial d'alfa n, això té una estructura de volum i ens ho podem mirar des d'un punt de vista del teorema de Frobenius, que si fem el nucli de l'alfa, d'acord, si miro el nucli d'aquesta unoforma, això em genera una distribució de camps, però aquesta distribució no és integrable. La condició de que això sigui diferent de zero és equivalent a que la distribució no sigui integrable. I en geometria de contacte és conegut doncs, que hi ha una forma localment, si ho comparem amb geometria riemanniana, tant geometria simplèctica com de contacte, els invariants locals són escassos. De fet, si no imposo més condicions, no hi ha invariants locals, perquè sempre tinc aquesta expressió local, que és l'expressió de Darwin. Dintre de tot el món de la geometria de contacte, avui ens interessa parlar dels camps de rep. Els camps de rep serien els protagonistes de la geometria de contacte, com els camps hamiltonians són els protagonistes de la geometria simplèctica. Un camp de rep ve donat per dues equacions. Una seria que si faig la diferencial d'alfa, això té un nucli, i això ve donat per aquesta condició, això si faig la diferencial d'alfa és una dos forma, i té un nucli de dimensió 1. D'acord? Llavors, això em dona tota una direcció on quan faig la contracció d'un camp amb la diferencial d'alfa és zero. I m'interessa agafar un camp determinat, no tota una direcció. I per agafar un camp determinat afegim aquesta condició que el que fa és fixar el camp concret. O sigui, tenim la condició de que alfa del camp de rep sigui 1, que és com normalitzar aquest camp, en certa manera. Val. Aquest és un dibuix que cortesia de Robert Grice. Això seria el dibuix que representaria tots aquests camps, tots aquests plans que venen donats com el nucli d'alfa, quan alfa és l'estructura de contacte estàndard de R3, que ve donada per aquesta expressió, i aquí un petit càlcul, d'acord? De que efectivament, si calculeu el nucli, ens surten aquests dos camps, i si feu el corxet de Li, dona diferent de zero. I això és equivalent a que la diferencial d'alfa, wedge alfa, sigui una forma de volum. Val? Llavors, aquest seria l'exemple clàssic de R3, i, bueno, podríem dir que la geometria de contacte també té aplicacions. Té aplicacions, per exemple, en robòtica, i té aplicacions en teoria de control, i té aplicacions a la nostra vida. La geometria de contacte ens explica per què no es pot aparcar la primera. Val? Aquí teníem un dibuix d'optimització d'aparcar, que és en quatre passos aparco. Val? No sempre és així, però de fet hi ha un teorema que ens demostra que si tenim un cotxe de longitud L, podem aparcar-ho amb un espai de L més èpsilon, val? On aquest èpsilon pot ser molt petit i depèn de quin cotxe tens al costat, doncs millor que sigui gran. Val? Doncs aquest és un teorema demostrat per Emmy Murphy utilitzant eines de geometria de contactes, senzillament perquè veieu que hi ha coses bastant interessants. Tornem al cas de la fibració de Hopf i els camps de rep, perquè diguéssim, m'estic anant una mica, estic parlant de geometria, però estàvem aquí per trobar els aneguets, d'acord? Estaven aquí per parlar de Navier-Stokes o per guanyar $1 milió. Llavors, anem a parlar una mica d'això. Parlem de la fibració de Hopf. Vale. La fibració de Hopf us havia dit que era un exemple de camp de Beltrami. D'acord? Però a més, és un exemple
de Camp de Rep, perquè si agafem, per exemple, aquí tenim dues representacions, bueno, aquí una demostració perquè és de Beltrami, utilitzant coordenades de Hof, no fa falta, però si agafem aquesta unoforma, d'acord, doncs es pot comprovar que el Camp de Rep coincideix amb el camp de Hof. ¿Vale? I bueno, aquí un mem típic, no? Wait, it's all Hof vibration, always has been. I aquí doncs, un dibuix de la fibració de Hof sobre l'esfera. Com sabeu, tenim aquestes fibres de C1 que van fibrant sobre l'esfera S3. D'acord? Diguéssim, aquest diguéssim, seria un exemple molt estimat per tots nosaltres. I, diguéssim, en aquest exemple ens fa pensar que els camps de Rep no estan tan lluny dels camps de Beltrami, que són, diguéssim, això seria com dir, la geometria de contacte no està tan lluny de les solucions d'Euler, de les equacions d'Euler. I, en efecte, les equacions d'Euler estacionàries les podem escriure en llenguatge de formes d'aquesta manera, és a dir, quan van començar a treballar en tot això amb el Daniel, ell sempre utilitzava no, totes les formes, estructures de càlcul vectorial, molt de físic, però jo deia, a veure, on està la geometria? Hi ha d'haver una unoforma. I, de fet, si fas la contracció amb la mètrica del camp que és solució de les teves equacions d'Euler, el que passa és que aquesta unoforma és de contacte. I això és molt fàcil de demostrar, però no hi van caure fins que Edna i Grice t'ho van demostrar. Per tant, tenim un mirall màgic que el que fa és dir que aquest exemple anterior no és una coincidència, sinó que sempre tenim una correspondència entre camps de Beltrami i camps de Rep. I això, el Edner i el Grice ho van demostrar en dimensió 3, que de fet el Sullivan ja en alguna xerrada ho havia com mig insinuat, i després ho van demostrar en qualsevol dimensió, i de fet és aquí quan van començar a pensar en el problema del tau, perquè havíem extès aquest resultat al cas d'estructures de contacte singulars. I, diguéssim, aquesta correspondència funciona en totes les dimensions. Llavors aquí, diguéssim, aquest mirall màgic ens permet una mica dir vull resoldre un problema de fluids i sé fer geometria. Doncs vinga, va, intento aplicar les meves estratègies de geometria i atreveixo el mirall i resolc el problema de fluids. Bé, de fet, aquesta va ser la qüestió inicial que van fer Edna i Grice, perquè en el moment, que va ser l'any 2000, que ells van demostrar aquesta correspondència, la conjectura de Weinstein en dimensió 3 no estava demostrada. La conjectura de Weinstein és una conjectura important sobre camps de Rep amb varietats de contacte de dimensió 3, que ens diu que sempre té una òrbita periòdica. Aquest és un punt, diguéssim, de contacte amb sistemes dinàmics. I, en particular, utilitzant aquest mirall màgic, doncs pots deduir que els camps de Beltrami també tenen aquestes òrbites periòdiques. Una altra cosa que es pot fer i que es fa molt habitualment en geometria de contacte és utilitzar l'H-principi, el principi d'homotopia, per deformar estructures de contacte. Això ens va permetre demostrar embeddings de camps de Rep. I això què vol dir? Això ens permetia demostrar que si tinc una dinàmica qualsevol, un camp, sempre el puc entendre com un camp de Rep amb un espai de dimensió més alta, i això respon a la pregunta d'universalitat de tau utilitzant una solució particular de l'equació d'Euler, que són els camps de Beltrami, ¿vale? Només les solucions estacionàries. Llavors, utilitzant aquesta idea de principi, vam poder demostrar respondre a la pregunta de tau d'universalitat i quedava pendent la construcció de la màquina de Turing universal en dimensió 3, i això va resultar d'una construcció molt estàndard en sistemes dinàmics, que és la suspensió d'un camp pel seu flux, i això ens va permetre demostrar la construcció de la màquina. Val? Diguéssim, una mica utilitzant aquest mirall màgic, ho vam poder fer. Llavors, m'estic enrotllant com una persiana i anem una mica malament de temps, per tant, aniré bastant ràpid. Aquí un resum, no? O sigui, tornem a la pregunta de tau, es pot trobar un embedding d'un camp incompressible com flux d'Euler en dimensió superior. La nostra traducció és podem realitzar un camp vectorial com camp de Rep. I aquí vam començar a recordar coses, jo sé que el Carles Corràs m'està veient des de Zoom, espero que no s'hagi de que estigui encara connectat, coses que vam estudiar quan érem joves, no? Com en el meu cas amb el Carles Corràs, el meu director de tesi, que eren els camps geodesibles. Un camp és geodesible si existeix una mètrica riemanniana tal que les òrbites del camp són geodèsiques de longitud 1. I el Hermann Gluck va donar una manera de definir camps geodesibles utilitzant formes. I, misteriosament, fixeu-vos,
és la condició de Gluck és que existeix una unoforma tal que alfa d'aquest camp sigui 1 i la contracció de la diferencial d'alfa sigui 0. Però això és la mateixa condició de camp de Rebbe. Però clar, la diferència és que aquí jo no sé si l'alfa té aquesta condició de no integrabilitat del seu nucli. D'acord? Per tant, si jo tinc un camp geodesible, la idea que tenim és que aquestes equacions s'assemblen molt a les equacions del camp de Rebbe. El que no sabem és si aquesta alfa és de contacte. I aquí és quan va entrar una mica... Bueno, aquí hi ha dues preguntes. Aquesta condició és suficient i quant difícil és trobar un camp geodesible? Començarem recordant que no és tan difícil trobar un camp geodesible. De fet, si tinc un camp periòdic, senzillament augmentant la dimensió amb 1, multiplicant per S1, podem aconseguir un camp geodesible. Això podria ser un exercici d'un examen. D'acord? I la pregunta 1 és la difícil, és veure si aquesta condició és suficient. La idea quina és? La idea la teníem a la punta dels dits. Aquestes equacions s'assemblen molt a les equacions del camp de Rebbe, però alfa no té per què ser una forma de contacte. I si la deformem? I teníem la sort que no feia gaire l'Eliasberg, justament amb el Borman i el Murphy, i la Amy Murphy, van demostrar un teorema molt important, que era entendre quines varietats podien admetre una estructura de contacte. Aquesta condició s'entenia en dimensió 3, ja sabien que tota varietat de dimensió 3 és de contacte, i ells van demostrar que en dimensió més gran la condició és una condició que podríem dir que és una condició de topologia algebraica, que és la condició de quasi contacte. Ells van demostrar que tota varietat de quasi contacte admet una estructura de contacte. I ho van fer amb l'arc principi. Llavors, quan estàvem plantejant aquesta pregunta, ens vam recordar d'aquesta demostració. I efectivament, o sigui, el que vam fer va ser no utilitzar exactament la demostració que feien ells, perquè això seria un final feliç i els finals feliços doncs, en la vida real no existeixen. Però vam tenir que treballar força. Però la idea és que vam utilitzar l'arc principi. L'arc principi, la idea és que nosaltres sabem, volem resoldre un problema, però sabem resoldre el problema formal o el problema linealitzat. D'acord? H ve d'homotopia i el miracle, diguéssim, ens diu que en determinades ocasions pots arribar a trobar una homotopia que deforma una solució formal, o sigui, la solució de l'equació linealitzada, a la teva solució real. I aquesta és la filosofia, és una filosofia de deformació. Més o menys. I això és el que vam fer. O sigui, el que vam fer és utilitzar aquesta idea, o sigui, primer utilitzar el mirall per traduir-ho amb el problema de camps de Rebbe i després utilitzar aquesta filosofia de deformació. Llavors, el teorema que vam demostrar és que els camps d'Euler són universals i la dimensió de l'espai ambient és bastant gran. D'acord? D'aquests dos nombres, un serà senar, que és el que ens convé, perquè la geometria de contacte només pot ser senar, i és el que tindrem que agafar. De fet, és molt fàcil arribar a dimensió utilitzant directament el principi de Gromov a dimensió 4, dimensió de n, i baixar la dimensió és el que ens va costar més. Vam utilitzar, doncs vam tenir que refinar el principi. Parlem del cas de dimensió 3 i parlem una mica més, tornem a Turing. No sé quant temps em queda, no sé qui és el meu... Quantifica poc. Utilitzaré que no has quantificat poc. Bueno, vull parlar una mica, tornar a la idea de Turing. Vale, perfecte. Parlem de la idea de Turing. Anem a veure què té a veure Turing amb el problema de Navier-Stokes i si es pot fer alguna cosa. Parlem de què és completitud de Turing, que és una expressió que ja he utilitzat. He parlat de Turing complet i diem que un camp és Turing complet si pot simular qualsevol màquina de Turing. Aquesta és la idea, qualsevol màquina de Turing. I això seria equivalent a que la parada de qualsevol màquina de Turing amb un determinat input és equivalent a la trajectòria del teu camp entrant en un obert. I aquí tenim un dibuix molt esquemàtic de màquines de Turing i aquí un dibuix molt esquemàtic del que seria aquí l'obert prefixat i les trajectòries que entren en un obert. Com que nosaltres sabem que el problema de la parada és indecidible, que és l'única demostració que hem fet avui, doncs ja sabem que si tenim una construcció que és Turing completa, en particular, això ens diu, si tinc un camp que és Turing complet, això ens diu que les seves trajectòries, d'acord, seran indecidibles, perquè sabem que si és Turing complet
tenim aquesta condició del teorema de la parada. Això ens diria, això justificaria perquè era indecidible o imprevisible trobar els anells. Vaig a explicar una mica més curt, una mica més en detall. Com a conseqüència de la construcció, parlem una mica de construccions Turing completes. Tornant a la construcció del tau, que ell havia fet una construcció, de fet amb un difeomorfisme, però és equivalent a un camp, perquè puc pensar que aquest difeomorfisme és el flux a temps 1 d'un camp, ho va fer, va trobar una construcció, la construcció òptima que va fer va ser amb un tor de dimensió 4. Llavors, com a conseqüència de la nostra construcció aquesta d'universalitat i aquesta idea de promoure utilitzant la idea de que sempre puc augmentar obtenir un camp geodesible, podem construir camps de Turing complets d'Euler, eulerizables, amb una esfera de dimensió 17. Això és el que us vaig dir, que és el que vam demostrar, teníem demostrat ja... Ui, va sol això. Vale. Teníem demostrat al novembre i és, des d'un punt de vista d'anàlisi, no és tan interessant perquè no diu res sobre dimensió 3. I diguéssim, aquí senzillament estàvem utilitzant com a conseqüència la construcció que ja teníem del tau i que l'H principi és holonòmic. Per tant, si tu comences d'una dada inicial que és Turing completa, tot és holonòmic, tot és algorítmic, per tant, al final tens una construcció Turing completa. La pregunta que ens van fer és, podem millorar? I la resposta és sí, i vam aconseguir la construcció en dimensió 3. I és el que hem comentat, com que el camp és Turing complet i el problema de la parada és indecidible, el corol·lari interessant és que existeixen trajectòries de fluids indecidibles, en el sentit de que no existeix cap algoritme que pugui decidir si una trajectòria entrarà en un obert o no en un temps finit. Des d'un punt de vista de sistemes dinàmics, aquesta és una altra manifestació de la complexitat d'aquests fluids, però ara ja no és una complexitat de tipus caos, és una complexitat diferent, és una complexitat lògica, diguéssim. Era bastant sorprenent per la gent que estava treballant en camps de Bertrami, perquè un espera aquest tipus de situació quan treballes en camps d'Euler, però potser no en camps de Bertrami. I darrerament el que s'ha fet és justament estudiar, bueno, per part nostra i per part d'altra gent, estudiar la complexitat de camps de Bertrami i s'ha vist que realment, tot i que tens una geometria darrere, és altament complexa. La pregunta del milió de dòlars, ens serveix això per resoldre el problema de blow-up de Navier-Stokes? No. La resposta curta és no i la resposta llarga és, i es diu a l'article, i el que vam veure és que aquesta construcció nostra, si la poses com a condició inicial com volia el tau, tot i que és Turing completa, no dona el blow-up a temps finit. Això no vol dir que no hi hagi una altra construcció que s'hi la doni. Per tant, essencialment, que aquesta construcció no funciona. Per tant, bueno, estàvem motivats per continuar treballant amb màquines de Turing. Val? Quan parlo de màquina de Turing, bueno, la manera de pensar una màquina de Turing, aquí tenim la definició formal, però podeu pensar que una màquina de Turing és com una impressora, tenim la idea de la cinta llarga de zeros i uns, i tenim uns estats. I de fet tenim una codificació de la nostra cinta, que podem pensar amb la màquina de Turing com una impressora que el que fa és codificar aquests estats a la cinta. I tenim un manual d'instruccions, tenim una operació delta que ens diu, bueno, si comences amb l'estat hold, doncs ja no fas res, perquè l'output és exactament perquè es para la màquina, per tant, l'output és la cinta que es té sencera. Per qualsevol altre estat, tens una manera d'avançar, en certa forma un sistema dinàmic, que et diu com passar d'un punt a un altre punt de la màquina de Turing. D'acord? Aquí tindríem un exemple. Si jo agafo aquí el punt Q, 0, d'acord? I ara faig Q, Q prima, vale? El delta Q, 0, si li dic que va Q prima, 1 més 1, el que fa és canviar el 0 per 1, això se'm mou sol, i moure la cinta, és a dir, la impressora es mou a la dreta amb el més 1, però la cinta queda a l'esquerra. I un petit vídeo del que fa, aquesta seria la màquina de Turing, d'acord, canviant el 0 per l'1, i seria exactament aquest càlcul, i avançant. Si no ens agrada la idea de la cinta de màquina de Turing, podem pensar amb el joc de la vida de Conway, d'acord? És un joc una mica avorrit, és un joc de 0 jugadors.
dius, bueno, avui no tinc ganes de pensar, doncs vaig a jugar a la màquina de la vida de Conway. És un joc amb 0 jugadors on tens unes condicions de supervivència i mort, d'acord? I per tant, per exemple, si fiquem el joc de Conway en acció, per exemple, amb un tor, d'acord? Aquestes condicions de vida i mort que ven donades per aquestes regles de Conway, això en realitat, com veieu, és un sistema dinàmic que va evolucionant amb el temps. De fet, la idea de sistema dinàmic apareix de forma natural amb una màquina de Turing d'una manera molt sorprenent. Si agafo el conjunt de Cantor, que com sabeu és agafar, agafo el conjunt de Cantor a l'interval, d'acord, que és agafar i dividir en tres trossos i treure la part del mig, subdividir en tres trossos, treure la part del mig, etc., que seria aquesta animació que també he tret del Robert Grice. Thank you, Robert. Això seria una animació de els punts que ens queden aquí, seria el conjunt de Cantor amb un interval. Com ara, el que podríem fer seria fer un producte de dos intervals i tindríem un quadrat de Cantor. I de fet, podríem considerar aplicacions que canviessin punts d'un quadrat de Cantor a un quadrat de Cantor. I això seria un sistema dinàmic, oi? Doncs aquest, diguéssim, és una màquina de Turing, sempre és equivalent al que seria aquest tipus de sistema dinàmic, que seria com un shift generalitzat. I el Moore va generalitzar la noció de shift, de sistemes dinàmics, i va demostrar, de fet, que aquests generalized shifts que surten a la construcció de màquines de Turing, dels quals no parlaré, són conjugats justament a aplicacions del quadrat de Cantor. Llavors, la nostra construcció va ser agafar exactament aquesta construcció del mur utilitzant el conjunt de Cantor i extendre-ho diferenciablement. El que va fer va ser trobar un difeomorfisme del disc al disc, extenent del quadrat de Cantor en aquests quadrats, que teníem el subconjunt de Cantor, de manera que preserva, que és un difeomorfisme del disc, que és la identitat a la vora, necessitem que sigui la identitat a la vora, i preserva l'àrea. Necessitem que preserva l'àrea perquè el que volem és que aquest difeomorfisme, nosaltres el que volem, aquest difeomorfisme de fet és una extensió d'aquesta màquina de Turing. D'acord? El que volem és realitzar aquesta màquina de Turing, d'acord, com la trajectòria d'un camp vectorial. Doncs bé, identifiquem aquest difeomorfisme del disc com el flux a temps 1 d'un camp. I això com ho fem? Un altre cop amb la idea de suspensió. El que vam fer va ser suspendre aquest difeomorfisme que és Turing complet del disc, extenent el difeomorfisme de Moore, d'acord, com el flux a temps 1 d'un camp vectorial. I aquest camp resulta que és un camp de rep. Per què és un camp de rep? És un punt clau que, perquè sigui un camp de rep, que aquest difeomorfisme preservi l'àrea. Per tant, hi ha una correlació directa entre els difeomorfismes del disc que preserven l'àrea i l'estudi de geometria de contacte en dimensió 3. Llavors, el que vam fer va ser, un altre cop, utilitzar el mirall màgic entre geometria i camps d'Euler, d'acord, i camps de Beltrami, i aquesta construcció, que és aquesta suspensió Turing completa, és Turing completa perquè és una construcció senzillament algorítmica per suspensió d'una construcció que és Turing completa, però a més la gràcia és que aquest s'integra un camp que justament és un camp de rep. Ja és exactament la construcció que vam fer. I bé, amb això crec que he aconseguit acabar amb els 10 minuts que m'has donat. Amb això acabo la meva xerrada. Hi ha més coses que deixo pendents. Gràcies per aquesta magnífica xerrada. Encara que he vist poca dinàmica amb els aneguets aquests aquí. Bueno, clar, no sé. A veure, m'hauria de posar fora a signar aneguets. Tot i que anem malament de temps, crec que aquí hi ha temps per algunes preguntes que poden ser aquí a la sala. Sí, perquè la gent no sé si té online, si ha de servir un micròfon. Ah. I, de totes maneres, sí, i espero que estic intentant mirar pel xat si també hi ha preguntes de la gent de fora d'aquí de la sala, que per cert no veig aquí. No funciona internet. No veig aquí. Però de totes maneres, comencem per la sala.
Tenia alguna pregunta? Algú de vosaltres? Bueno, puc dir-ho jo, no? Aquest noi al Cardoner és el que li van donar un premi... Sí, un premi de la Societat Catalana. Sí, sí, va ser el premi... El Galois. El Galois. Robert Cardona, no? Sí. Fa un parell d'anys, de fet. Sí. Això d'aquí. Bueno, ara que tinc el micròfon, ara si voleu fer preguntes o... Perfecte. Això... Jo, si de cas, podria fer una pregunta. Sí. Bueno, jo, perdoneu, perquè potser ha sigut massa tècnica. Després de dir que no seria tècnica, al final us he fotut la demostració. Has parlat de complexitat de sistemes dinàmics, però hi ha una cosa que nosaltres els sistemes... Ja has dit algun moment la paraula caos, no? En caos hi ha diferents maneres per quantificar-lo, no? Però una és una cosa que es diu l'entropia, que a vegades es mira i es diu, mira, un sistema que té entropia positiva doncs es diu caòtic i tal. Heu vist si és possible en aquests casos tenir alguna idea de l'entropia? Sí, sí. De fet, tenim en aquesta... Gràcies per aquesta pregunta, perquè és justament una de les preguntes que s'havia contestat. Bueno, justament és la segona construcció que tenim. Quan vam fer la construcció, aquesta és una pregunta natural, de si l'entropia seria... Clar, un tendeix a relacionar, diguéssim, el desordre amb entropia positiva, d'acord? Però aquí tenim una qüestió addicional, que és que tenim una complexitat computacional que pot dependre fortament de la codificació. Per tant, a priori no estaria tan clar que l'entropia fos sempre positiva. El que hem pogut demostrar, per exemple, en aquesta construcció euclídia que teníem en dimensió 3, hem aconseguit demostrar que existeix una subvarietat de dimensió 2 que és invariant, i per tant aquella restricció té entropia positiva, entropia zero, perdó, perquè estàs en una superfície i llavors l'entropia sempre és zero. Per tant, la resposta és no ho sabem, i ara tenim un treball en curs amb el Robert, el Daniel i un altre noi que acaba de començar la tesi sobre exactament el Renzo Bruera, sobre la complexitat lògica. És a dir, estem treballant, encara no sabem respondre la pregunta. És a dir, tenim algunes construccions on tenim entropia positiva, però no sabem, per exemple, quina és l'entropia d'aquesta construcció del conjunt de Cantor. Per això tindríem que tenir alguna manera de mesurar l'entropia d'un generalized shift, i tot i que hi ha fórmules per calcular l'entropia d'un shift, no hi ha fórmules per calcular l'entropia de generalized shift i no és tan fàcil. Tenim certes condicions sota les quals és zero, però són condicions potser no del tot naturals. O sigui, estem treballant amb això justament per entendre les relacions que hi ha. Típicament, com aconsegueixes posar un shift, hi ha molts números de que l'entropia sigui positiva. Hi ha molts números de que sigui positiva, exacte. Aquest és el que pensem. Però ja et dic, per exemple, en aquesta construcció que és en dimensió 3 euclídia, és a dir, totalment física, ens surt una restricció d'entropia zero, el qual és bastant sorprenent. Hi ha sorpreses. No? Estamos trabajando en ello. Clar, la pregunta natural és, tens alguna idea de com guanyar el milió de dòlars? Aquesta seria la pregunta natural. Ja, però és que, clar, és que és molt difícil ja passar a Navier-Stokes, eh? És molt difícil. Però bueno, el Tau està pensant en aquestes coses, perquè quan vam resoldre aquesta qüestió li vam enviar al Tau i a les seves xerrades li dedica 15 minuts a descriure la nostra construcció i dir, interesting, però algo té al cap, però bueno, a nosaltres no ens ha sortit el blow-up, en tot cas, a les nostres construccions. Estem treballant amb trobar, diguéssim, diverses construccions de màquines de Turing, però entendre una mica quina és la complexitat d'aquests camps. No necessàriament entendre el blow-up, però bueno, seria, diguéssim, una sorpresa arribar a trobar el blow-up. Potser no seria una sorpresa. És una mica el que el Tau està esperant en tot això. Estic intentant mirar si no puc connectar-me al... Me demana un codi d'accés, no sé si algú demana alguna cosa pel xat. Ah, sí, hi havia un codi d'accés. Algú demana alguna cosa pel xat o no? Sí, hi havia un codi d'accés que era 8A. Espera't. Sí. No, la pregunta que tinc és bueno, no sé, potser al final no m'hi perto una mica, però quan el camp depèn del temps, sí. Per què aquesta superdimensió? Sí, quan el camp depèn del temps, estamos sin manos. Perquè, clar, aquí el mirall màgic aquest
desapareix totalment. Ah, per cert, aquesta era de Questions. El mirall màgic aquest de l'Alicia del Mundo de les Meravilles desapareix totalment. Quan estem... O sigui, ja no tenim una correspondència en la geometria. Llavors... Clar, aquesta és una mica la idea. La idea del Tau era fer una espècie de Cotangent Lift del teu camp. Ja? Aquesta és la idea que hi ha darrere. Llavors, el que vam fer va ser, per demostrar això, aquesta condició d'aquí, vam aconseguir una construcció amb un camp polinomial, d'acord? Amb una varietat compacta, i després vam utilitzar un resultat justament que havia demostrat un alumne del Daniel, de que podies trobar un embedding en aquesta varietat del camp d'Euler. Esa és aquesta construcció que vam fer després. Que va ser, ho vam fer molt ràpidament, perquè diguéssim, estàvem allà, diguéssim, el Paco Torres de Lizaur va demostrar que si tenies el camp polinomial podies fer un embedding d'Euler. Va demostrar més coses, eh? Però vam aplicar aquest resultat seu. Diguéssim, llavors, és interessant entendre aquest embedding, de fet, que és una mica obscur, del Tau, és el que estem... el Tau ho va demostrar i va fer unes determinades tries a la seva, amb aquest espai de representacions. De fet, hi ha molta geometria de la seva construcció. Però estem intentant una mica ara també entendre si es pot tunejar la seva construcció per millorar. Perquè, clar, aquest espai té una dimensió brutal que dius, bueno, clar, dius, bueno, sí, he trobat l'embedding, però té, mira quina dimensió té. Sí. Una altra cosa que potser voldria comentar d'aquesta construcció euclídia, que és no compacta, però la gràcia és que té aproximacions com compactes, que són computacionalment molt, molt bones, robustes, que diríem. I això el que faria pensar és que, de fet, això seria el que ens diria precisament perquè no vam poder trobar els aneguers. Això seria, diguéssim, la justificació física, no? Diguéssim, perquè el cas euclidià correspondria realment a les equacions físiques. Quan tu canvies la geometria del teu problema, algú pot dir, ah, bueno, clar, ja està la de geometria, canvia la geometria del seu problema. Però, clar, la construcció aquesta que hem fet ara molt recentment és del novembre, realment és una construcció euclidià en dimensió 3. I llavors, al fer-ho, de fet, hem entès moltes coses. I diguéssim, clar, comences a treballar amb aquestes qüestions i te n'adones que darrere hi ha qüestions molt interessants. I diguéssim, ara estem... De fet, demà tenim una reunió amb el Daniel per entendre coses d'aquestes encara. Estamos en ello. Però no crec que aconseguim el milió de dòlars. Però bueno, si algú a Espanya aconsegueix el milió de dòlars, evidentment seran 500.000 euros, amb els quals no podràs fer gaire cosa. Tan malament està el dòlar, ja? Tan malament està el dòlar? Ah, bueno, vols dir perquè pagues... Has de pagar Hisenda, clar. Has de pagar Hisenda. I després has de dividir entre els teus col·laboradors. I... Ara hi ha més preguntes? Això? Bé, dir-vos que hi ha hagut felicitacions per la gent que està... Vale, sí, ara ho anava a dir. La Carme Torre ha dit que sí que es podia veure, però no hi ha cap pregunta específica. Sí, aquí hi ha en el WhatsApp gent que... Sí, hi ha la felicitació de la d'Antoni Guillamont, de la Carme Torres i de Joan Gómez, i no sé si en veiem més per aquí. Alguna més? Això sí. Ah. I que s'has pogut seguir molt bé i moltes gràcies, Eva. Gràcies. Gràcies, Carme. Vale, ara, si voleu, bueno, potser que li donem les gràcies aquí a la conferenciant, no? Gràcies per l'atenció i perdoneu el rotllo que he vist que he donat tots els detalls de la demostració al final.